L'Associació de Municipis per la Independència, que presideix l'alcalde de Vic, Josep Maria Vila de Badal, i l'Assemblea Nacional Catalana han iniciat una ronda de contactes per arribar a futures col·laboracions entre les dues entitats, que comparteixen l'objectiu de convocar un referèndum d'autodeterminació. La primera iniciativa començarà el 30 de juny, una marxa per la independència impulsada per l'Assemblea Nacional, en la que recorreran bona part dels 457 pobles que ja formen part de l'Associació de Municipis per la Independència. Crec que també des del món municipalista podem donar cobertura claríssimament als moviments que vinguin, que vulguin la independència de Catalunya cap al societat civil. Després de la gran manifestació del 10 de juliol del 2010 que va demanar independència a Catalunya, diu ara què? Aquest ara què? Doncs l'ara què vol dir Assemblea Nacional, vol dir Municipis per la Independència i vol dir seguir treballant per aquest objectiu que van reclamar 1 milió de ciutadans fa 2 anys. Nosaltres tenim el full de ruta. L'Assemblea Nacional Catalana té un full de ruta que també s'adiu amb el de Municipis per la Independència, però d'acord amb la situació i amb el context polític del país nosaltres l'anirem adaptant. I per això necessitem fer una ronda de contactes permanents i bastant sovintejats per anar definint quina estratègia és la més adient en cada moment. A partir d'ara, les trobades entre les dues entitats s'aniran succeint per definir estratègies d'actuació conjuntes.